Bon dia una altra vegada, classe de segon. Bé, ara que ja heu vist el vídeo de la història dels jueus, els 6 esdeveniments importants de la història dels jueus, anem a practicar una cosa que alguna vegada m'heu demanat practicar perquè no esteu molt segurs de com fer-ho, no? Anem a practicar com prendre apunts, primer, i després com fer un mapa conceptual o un esquema. Jo us faré un exemple. Vos faré un esquema, prendré apunts dels primers 9 minuts del meu propi vídeo, es nota que sóc un poc egocèntric, no? I després faré el mapa conceptual utilitzant el Word. Estic utilitzant el Word per a que siga més visual, per a que es veja millor, però vosaltres ho podeu fer perfectament a la vostra llibreta o a on siga, no? Després, quan m'envieu la tasca, podeu enviar-me una foto, podeu enviar-me escanejat el full on vos heu fet el mapa conceptual, o si ho feu en Word, també podeu enviar-me el document Word. També es podria fer en PowerPoint, i fins i tot en PowerPoint també te permetís fer a la fi i a la cap les mateixes coses que fas al Word. Bueno, aleshores, jo ara veuré els primers 10 minuts del meu vídeo. Val? I prendré apunts d'eixos 10 minuts, que és la història antiga del poble dels jueus. Val? 6 hours later. Ja he pres els apunts i els tinc així. Val? Què fem? Com són estos apunts? Anem a llegir-los. Primer posem un títol, jueus a l'edat antiga, i després prenem la informació més bàsica o més essencial. No es tracta, quan prengueu apunts, no es tracta de copiar tot el que diu el professor o copiar paraula per paraula el que diu el professor i exactament com ho diu el professor. Es tracta d'anar filtrant la vostra informació en el vostre cap i anar captant les idees essencials d'allò que ha dit el professor. Val? Si vos fixeu, dels primers minuts són un poble semita, és a dir, que procedeixen d'Orient Pròxim, són monoteistes, es reuneixen els dissabtes a la sinagoga. Després, he parlat un poc de Crist, que va viure al segle X després de Crist, clar. Per als jueus és una heretgia de la seva religió, el cristianisme per als jueus és una heretgia, s'entén, no? Després, quan estàvem parlant d'Israel, he fet un xicotet mapeta, he de confessar que el mapeta l'he fet després, no l'he fet quan estava prenent apunts perquè no em donava temps, val? Però he fet un xicotet mapeta on es localitza Israel. No és mala idea fer-se un dibuix o fer-se algun esquema previ per a poder entendre, per a poder captar bé les idees que diu el professor, no? D'Israel podem dir que n'hi ha períodes d'independència, per exemple, el període del rei David, períodes de sotmetiments, en el moment de l'imperi romà, i períodes de divisió, el moment en què estaven les 12 tribus, no? Val. Si vos mireu que de l'imperi romà n'hi ha una fletxeta que ens remet a la província de Judea, que és Israel dins l'imperi romà, no? Per que ens quede clara aquesta idea. Del vídeo que n'hi ha sobre la vida de Brian, hem vist que els romans introduïren avanços al poble d'Israel, no? Com les clavegueres, la sanitat, les carreteres, els banys públics, etc. No sabem si això el posarem, perquè igual és una informació un poc accessòria, però he pres apunts. No fa falta, igual vosaltres preneu apunts d'això i el vostre company pren apunts d'una altra cosa, o no pren apunts d'això perquè no considera aquesta informació important. Això ja depèn del criteri de cada un, però la idea és que vos quedeu amb les coses més importants i no amb les idees secundàries o accessòries. Això perfectament ho podien llevar. Jo ho he posat, però ho podien llevar. Sí que n'hi ha dues coses de les que hauríem de parlar un poc, no? De Jesucrist, que fa un missatge d'ajuda als pobres, que posa en dubte l'autoritat dels romans i dels jueus. Dos idees, i dos idees importants. Que el 135 després de Crist n'hi ha una rebel·lió contra l'emperador Adrià, que la conseqüència d'aquesta rebel·lió és que els jueus es reparteixen per totes les províncies de l'imperi. Ara, abans de posar-nos a fer el mapa conceptual, anem a fer una organització prèvia, un poc per damunt de les idees, no? Anem a agrupar la informació, el més fàcil sempre és agrupar la informació en diferents categories, no? Perquè després tindrem la ment més ordenada, no? Vosaltres, no sé si... Els símils jo crec que s'entén bé.
si teniu l'habitació desordenada, si està cada cosa on no toca, heu de buscar les coses i heu d'estar molt de temps buscant les coses i vos costa molt organitzar-vos vosaltres mateixos, no? Quan l'habitació està ordenada, la ment té una sensació més ordenada i és molt més fàcil que nosaltres mateixos ens organitzem les nostres idees i treballem amb més facilitat. Passa el mateix amb l'estudi. Si està tot ordenat, això ajuda molt a organitzar l'estudi i organitzar la teua ment. Bueno, anem a dividir el test en la primera informació que parla del poble jueu, és a dir, de les seves característiques. Després parla un poc de la localització de la terra, Israel, i a Amazon hi ha un nexe, una connexió, que és la província de Judea, i després parla un poc de la dominació romana i els dos esdeveniments importants que van ocórrer durant la dominació romana, no? Que són el naixement de Jesucrist i la rebel·lió contra l'emperador Adrià i, per tant, la dispersió dels jueus per totes les províncies de l'imperi. Doncs ja tenim 3 grups o 3 categories i això ens pot ajudar a començar a treballar després en el mapa conceptual. Anem a veure com utilitzar el Word per a fer un mapa conceptual. El primer que hem de fer és posar disposició horitzontal. Després podem anar-nos a insertar, forma, i insertem el quadre. Podem configurar-lo per a que ens quede centrat i ja. Després d'escriure la paraula podem fer més gran o més xicotet el quadret, podem canviar la lletra i podem canviar el fons i la línia. Jo normalment opte per posar línies grosses de 2 punts i el fons el podem posar groc, per exemple. Ara anem a desplaçar aquest quadre cap a damunt. Serà més fàcil treballar d'aquesta manera. Copiem i peguem i posem un altre quadre, característiques. Canviem l'idioma per a que no es posi la línia groga, la línia roja i de baix, i posem característiques ahí, baix de jueus. Després unirem tot amb fletxetes, canviem el fons, el posem d'aquest color. No sé si color salmó o color beige, no sé. Anem desplaçant el quadret per a que ens quede més o menys on volem posar-lo. I ara posem un altre quadret. En aquest quadret posarà posarà localització. El podem pintar un altre color o el podem deixar aixina, que jo pense que està bé. Posem un altre quadret. En aquest quadret parlarem de la història dels jueus a l'edat antiga. No sé com posar-lo. Podem posar edat antiga seques. Es tracta de posar el menor número de paraules possibles. O podem posar esdeveniments de l'edat antiga. A veure com ho fem. La idea és posar poques paraules, que siga molt visual i que no hagin de llegir molt, no? Esdeveniments de l'edat antiga. Ja tenim la idea principal, els jueus, i el segon nivell, que són característiques, localització i esdeveniments de l'edat antiga. Ara anem a copiar i pegar el quadre i canviar el tipus de lletra. A canviar el tamany, de la lletra. I així posarem les característiques. No anem a complicar-nos massa, anem a posar 2 o 3 característiques. Quan hem pres apunts hem vist que els jueus són un poble semita, és a dir, que procedixen de l'Orient Pròxim i que tenen una llengua que té semblances amb l'àrab, però no fa falta arribar tan lluny. Posem poble semita de l'Orient Pròxim. Què més coses podem posar? És evident que hem de posar que són monoteistes, no? Els jueus són monoteistes, adoren un sol Déu. Anem a posar-lo. Centrem el quadre, monoteistes posarem. Podem posar-lo centrat, podem posar-lo alineat a la dreta, alineat a l'esquerra, com millor quede. El tema visual és més un criteri propi, cada un ho fa com més li agrada. Monoteistes, reunió els dissabtes a la sinagoga. El que passa és que això ja és massa test, no? Si posem monoteistes, suficient. Es tracta de posar idees principals, no de saturar això amb molta informació, perquè si el saturem amb molta informació no el farem visual. L'arreglem que es quede bé. I ara passem a la localització. Localització, on es localitza, on es va establir el poble jueu durant molts segles
i on és la seva terra promesa, Israel, no? Pues anem a posar Israel. Deixem aixina, molt bé. Canviem de color, el posem en verd, per exemple. Val. Què més coses podem dir de la localització? Anem a veure què color posem a aquest quadre. No sabria què color posar-lo. Anem a posar-lo d'aquest color. Val. Podem dir de la localització moltes coses, no? Anem a aprofitar i dir que n'hi ha períodes d'independència. També n'hi ha períodes de sotmetiment. No fa falta posar exemples, no s'han de posar exemples, es tracta de les idees principals. I períodes de divisió, quan teníem les 12 tribus d'Israel, no? Que els jueus estaven dividits en diferents tribus, no? És a dir, en diferents grups familiars o... no sabria... Sí, grups familiars. Vale. Deixem aixina. Val. I ara anem a veure què posem dels esdeveniments. Bueno, anem a deixar-lo bé, deixar-lo bonico. Anem a posar dominació romana, perquè és evident que els romans van dominar Judea, van fer el territori dels jueus una província més del seu imperi, no? I anem a veure... El posem de roig, però ese roig és massa intens, haig de canviar un poc el color i el posarem d'un roig més clar. Al final n'hi ha molts colorets, queda molt visual, pense que és millor. Igual m'estic passant amb els colors, però bueno, no és problema, cada un ho fa amb el seu criteri. La idea és que siga visual, que sigui una cosa que es veja ràpid i que tu tingues ganes d'alguna manera de consultar aquesta informació. De la dominació romana n'hi ha dues coses que hem de posar, que és el naixement de Jesucrist o la vida de Jesucrist. De Jesucrist podríem posar moltes coses. Posem el segle, però anem a quedar-nos amb una idea o dos per a no fer massa llarg això. Podem anar a símbol i insertar el símbol que vulguem, i això ens pot ajudar molt a reduir les paraules, a no fer frases massa llargues, Posem la fletxeta i podem posar-lo d'ajudar als necessitats, no? També que els jueus consideren el cristianisme una heretgia de la seva pròpia religió, del judaïsme, no? Després de parlar de Jesucrist, podem parlar de la rebel·lió contra l'emperador Adrià. Reduïm les paraules, rebel·lió contra Adrià. Quin any? El 135 després de Crist. Ara anem a posar que els jueus són... Com podem posar-lo? Expulsió dels jueus de Judea, expulsió de Judea, i dispersió. Sabeu què vol dir dispersió? Dispersió seria manar-los a diferents llocs, no tots en un mateix lloc, no? Dispersió per les províncies de l'imperi romà. Bé, en això és suficient, que no hi hagi massa informació. Canviem el color si volem. Com ja hem utilitzat quasi tots els colors, podem posar aquest color gris. Està bé, no? I ara anem a fer-lo visual, anem a posar fletxetes. És més fàcil. Podem posar diferents fletxetes, però jo pense, primer, posem una fletxeta, la fem més grossa, la canviem de color, i després donem a copiar i pegar, posem la fletxeta D, li donem a copiar i pegar, i anem posant fletxetes per tot el document, i és més fàcil, perquè així ja simplement hem de posar la fletxeta en el lloc on toca, no? La posem ahí, característiques, localització Israel. Això pareix que siga una cosa de poca importància, però ens ajuda a tenir un marc mental, a tenir un mapa en la ment de com s'organitza el poble d'Israel, els jueus, per exemple, no? Ens ajuda a configurar
prèviament el coneixement. Ara, quan llegim o escoltem i tractem d'ampliar la informació, ens serà més fàcil perquè tenim ja eixa idea o eixe concepte previ. Ara que ja hem fet el mapa conceptual, anem a fer un poc una recapitulació dels passos que hem de seguir, no? Primerament, haurem de prendre apunts. Quan prenem apunts ja fem una espècie de filtre entre l'explicació del professor i les idees principals. Ja estem filtrant idees principals. Després de prendre apunts, anem a fer una ràpida organització d'aquests apunts, no? Podem posar cercles, podem subratllar-los de diferents colors, que és el que jo he fet, i després ja ens posaríem a fer el mapa conceptual. Està molt bé i és molt recomanable pensar-ho abans. Normalment, en mapes conceptuals, n'hi ha un concepte que està damunt del tot, no? I d'aquest concepte ixen conceptes secundaris i d'aquests conceptes ixen conceptes terciaris. I normalment no fa falta anar més lluny que això, ja que si n'hi ha, aprofito també per a dir que n'hi ha un error molt habitual quan fem mapes conceptuals, que és tractar de posar massa informació. No s'han de posar exemples, no s'ha de posar informació que siga accessòria o secundària. I si podem posar-ho en menys paraules, millor. Hem de ser sintètics. Això vol dir posar el que hem de posar, la informació principal, però en el menor número de paraules possible. Ens poden ajudar les acurtacions de les paraules, els símbols com per exemple la fletxeta que hem utilitzat quan fèiem el mapa conceptual, etc. Per a què ens serveixen els mapes conceptuals? Els mapes conceptuals no ens serveixen per estudiar una cosa de manera profunda. Ens serveixen, sobretot, primer per a fer una aproximació prèvia. Abans de llegir un text que siga molt llarg, convé fer-te... Quan estàs estudiant per a un examen, has de llegir moltes pàgines, no? Sobretot en història. Abans de llegir una pàgina que siga molt llarga, convé anar a l'esquema que t'has fet primer, al mapa conceptual que tu t'has fet, i llegir l'esquema. Després de llegir l'esquema, pots llegir la pàgina. D'aquesta manera, ja la informació que tu llegis a la pàgina la organitzaràs atenent a l'esquema i te resultarà molt més fàcil estudiar i molt més fàcil recordar-te de les coses. I també serveixen els mapes conceptuals per a repassar abans l'examen, per a tindre clar els conceptes fonamentals abans de l'examen. Està comprovat que si tu te fas un bon mapa conceptual que tinga les idees essencials i després eres capaç de posar-lo a la pregunta de l'examen, segurament aprovaràs l'examen. És possible que tinga més nota un company que a banda d'haver posat les idees principals i haver-les explicades bé, ha posat més informació. Però segur que jo no te suspendré. Ara el que vull que feu vosaltres en les vostres cases és agafar la segona part del vídeo dels jueus, la que parla de la situació dels jueus en l'edat mitjana, i fer exactament el que jo he fet quan he fet el mapa conceptual. Recorde, podeu fer el mapa conceptual en un full a banda, podeu fer-lo a la llibreta, podeu fer-lo en Word, podeu fer-lo en PowerPoint. L'important és que m'envieu la fotografia, la captura de pantalla, el document de Word, el document de PowerPoint o el que siga que heu fet, me l'envieu a la tasca, i jo el corregiré. Vinga.